sortirem desenfocats. Riders on the fog. Feu por i tot, Feu por. S'ho van portar tota l'hora. Vas dir, hòstia, la bici m'és igual, perquè em trobin el timbre. Sí, exacte. Bueno, Magí, quan acabis d'esmorzar, començarem a pedalar. Joder, quin ritme, si sembleu dels bons. Que la bici. Que m'atropelli. Ah, així, home, així. Vení. Estem a dalt, Bueno, però dintre de tot, estic content perquè jo vull limpio. Jo vull limpio. Para Cuba, eso es para Cuba.
de manera violenta. De les cales. Això concretament és una fideuà de llama... Ah, no? No és una fideuà, això és una cassola de fideus amb llamant. Una cassola de fideus amb llamantol. Molt diferent. Molt diferent perquè això no està fet amb fumet de peix, això està fet amb el fumet del mateix llamant. O sigui, no fem servir res de roca. Ja la provo jo. I què? Sí? No, no he vist avui. Ho resistirem, així, ho resistirem. Però deixi-la aquí. No se l'endú. No se l'endú. Amb ganes, que no se't veuen Ai, ganes. papito, que rico. Que no se't veuen ganes, Magí. Tens d'or, Vols dir que, Cares de vàlvula. vols dir que estàs ficant aire, Pepe? No ho sé. Chupando cámara. El Pol. La mà. Del cor de les guilleries sortirà un gran espatec que en faran ressons de guerra les parets de Tavertet. Des
de sau a la cellera, des del far al Matagalls, el trabuc d'en Serrallonga tornarà als amagatalls. Torna, Serrallonga, l'alzina ens cremaran, que ens arrencaran les pedres, que la terra ens robaran. Torna, torna, Serrallonga, que l'alzina ens cremaran, que ens arrencaran les pedres, que la terra ens robaran. Torna, torna,